jurat de 35 concursos de fotografia a fira de setembre, organitzat per l'Associació Fotogràfica de Catalunya d'Aficionats i amb el patrocini de l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament de Canals. Llegides que han sigut els membres de jurat les bases del concurs, el secretari donarà compte del total d'hores presentades, que fan 46, corresponent a 10 autors. Es procedís per part del jurat a la selecció d'obres i després d'ampla deliberació i per unanimitat s'otorguen els següents premis. Quart premi, dotat amb 70 euros, a l'obra La Fogueira de Canals 2 de Vicente Bermúdez Climente. Així passa en la música, així va passar en el cinema, així ha passat també en la fotografia, així ha passat en qualsevol expressió cultural que naix de la creació i de la necessitat d'expressar i de comunicar en l'ésser humà. Així que, enhorabona, seguim expressant-nos, seguim gaudint de la fotografia, seguim disfrutant d'ella, que el concurs continua l'any que ve amb aquesta qualitat, inclús més si pot ser, i simplement per això, que disfruteu de l'exposició i que disfruteu també de la fira. Moltíssimes gràcies. Què dir-vos? Que ja no has de dir vosaltres, no? Des de l'equip de govern. S'inicia la fira de setembre amb la tallada de la cinta i després, com tots els anys, amb el lliurament de premis i la inauguració de fotografia. Es queden moltíssims actes. Pareix ser que avui ens ha donat una treva al temps i ens ha deixat tallar aquesta cinta i fer el passeig per l'avinguda de Sant Feli, que tan emocionant i que tant ens agrada. I després m'emociona moltíssim també l'exposició. Per què? Perquè nosaltres, avui en dia en una entrevista de ràdio, que Canals és un poble molt acollidor i que Canals sap viure moltíssim la seva festa. I evidentment, en cada obra he vist una pinzellada de les nostres vides, de la meva també. Per tant, queda dir-vos que gaudiu, que disfruteu de la festa en la mesura que el temps ens dona, que gaudiu de cada moment, de cada instant, amb pares, amb fills, vosaltres mateixos, que és una vida per a tot el món, per a totes les edats. I res, que la gent que vingui de fora també ens acollim, també hi obrim les portes, i que Canals, una vegada més, obri les portes a la seva fira i a la seva gent. Moltíssimes gràcies.